La Fiscalia Provincial de Tarragona ha presentat un recurs contra la sentència absolutòria de l'alcalde de Roquetes, Paco Gas, pels fets de l'1 d'octubre. El Ministeri Públic ha reclamat la nul·litat del judici del jutjat penal número 2 de Tortosa i que Gas sigui jutjat un altre cop per un altre tribunal. Crec que això demostra, una vegada més, que sectors de la judicatura no estan alineats en el món democràtic i no consideren que la gent elegida, la gent dels governs, és qui ha de marcar la pauta i governar. L'alcalde de Roquetes ha explicat que el seu equip legal està preparant la resposta i que té 10 dies per recórrer. A més, Gas considera que hi ha més intencions darrere d'aquest moviment de la Fiscalia més enllà de la qüestió penal. Jo aquí ja veig a tres estratègies o tàctiques d'una part de la judicatura, no? Voler allargar l'agonia, voler demostrar i dir públicament que ningú s'escaparà, atemorir a la gent, i m'imagino que també juguen amb el fet de que com més allarguen la sentència, menys possibilitats tenim els acusats de poder-nos presentar a unes properes eleccions. Des de la Federació d'Esquerra a l'Ebre veuen aquesta maniobra com un intent de condicionar el judici que aviat se celebrarà el mateix jutjat en contra de l'alcalde i el tinent d'alcalde de la Ràpita també pels fets de l'1 d'octubre. Al juliol, després de gairebé 4 anys i 2 judicis, l'alcalde de Roquetes va quedar absolt del delicte de desobediència a l'autoritat perquè la jutgessa va declarar la nul·litat de la meitat de les proves presentades per la Fiscalia. A més, a Gas se'l va absoldre perquè no es va acreditar que se li notifiqués personalment la resolució del Constitucional en què dictava aturar el referèndum.